Se ha gobernado de espaldas al comercio. L'Associació Autònoms Agrencs ha fet palès el seu descontentament amb la seguretat a Terrassa. L'entitat ha plegat prop d'un centenar de persones a la plaça del 1er de maig, al barri de Sant Pere Nord. Sota el lema "Volem una Terrassa segura", la concentració volia demostrar el malestar de molts comerciants per una situació que denuncien al barri el surt a un atracament diari. Cada dia pràcticament un comerç és atracat, no només on el lladre corre i marxa i roba, sinó amb ganivets al coll, a nenes, a nens. Mai veiem a l'alcalde amb aquests puestos. Una gent que pateix. Des d'Autònoms Agrencs han recalcat el seu suport a la policia municipal. Les crítiques són per a l'equip de govern. Consideren que no ha cuidat prou el comerç i que la ciutat pateix un dèficit d'agents de policia. El govern, que per això va ser escollit, que es deixi de pantomimes i de focs d'artifici i que governi. Al final, quan tu et presentes en unes eleccions i Terrassa té uns dèficits, el que no pots fer és, quan marxis, deixar els mateixos dèficits, perquè repartir els calés que t'arriben, això ho fa tothom. Autònoms Agrencs té previst traslladar aquestes preocupacions durant una compareixença davant la Comissió d'Empresa i Treball al Parlament aquest dijous a les 3 de la tarda.